Aquí estem a la tertúlia social, la taula social, que avui m'acompanyen aquests quatre membres, que són la Maria Elena Montleón, cada dia Hola. Millor. Sí, ha costat tant. Més el micro, això, i així et sentiran sí, cada millor. Dia millor. Cada dia millor, de la qual cosa me n'alegro moltíssim. Molt. Una altra, l'Anabel Pastor, que també està pues, perfecta, no? Molt bé. També. Molt morena et veig, eh? Bueno. Ha costat més també el micro, que esteu molt separadets del la micro. La veritat és una mica de moreno d'aquest de repentir. Ho has dit tu, jo no ho volia dir, eh? Jo he notat alguna cosa una bueno. mica moreno Julio Iglesias, però bueno. Saps el que passa? Que em deixen anar a la platja i ja vaig fer l'altre dia la... Cuidado amb el sol, No, no, em deixen anar amb molta protecció, no? Clar, clar. I vaig anar i em, em va fer molta il·lusió, la veritat que sí. Clar, s'ha d'anar a la platja, però sempre ben sí. protegits, que ara el tema del càncer de pell amb la gent jove, l'altre dia sentia un metge i estava dient, ojo, que hi ha molta gent jove afectada, que abans no es veia tant, perquè no fan cas, pensen que no passa res, i la pell, com ens acostumen a dir tantes i tantes vegades, té memòria. Sí. Jordi Cabezas, molt bon dia, què tal? Bon benvingut dia. De nou, que es va estrenar fa uns dies i ens va agradar molt a tots, a totes, perquè és el valent, és el senyor d'aquesta tertúlia, així que bon dia i benvingut. Molt bon dia a tothom i un plaer tornar a estar aquí amb vosaltres. Per nosaltres també, i la Isabel Valera, que va avui amb la seva jaqueta Hola. De senyora executiva. Sí, avui vaig. Senyora de la banca. Avui ben sèria. Ben, sí, sí, molt sòbria, molt sí. sòbria. Benvinguda i, bueno, moltíssimes gràcies a tots quatre per acompanyar-nos en aquest darrer tram del programa d'avui, com cada dimecres la taula social parla d'aquells temes que estan al carrer. I, malauradament, hi ha un tema que està al carrer i que... No és la primera vegada i, malauradament, suposo que tampoc serà l'última, tant de bo, eh? Perquè ha passat en aquest país i ha passat en altres. Jo estava mirant una mica el rànquing de La Casa de los Horrores i això ha sortit moltes vegades. Hem vist La Casa de los Horrores als Estats Units, no sé quantes, a Bèlgica hi va haver una, a Brussel·les unes quantes també, amb pederastes. Vull dir, Casa dels Horrors, quan passa alguna cosa terrible, en un carrer qualsevol, d'un barri qualsevol, d'una ciutat o poble qualsevol, i diem, però com és possible que al nostre costat passés això i ningú s'adonés? Evidentment estic parlant de La Casa de los Horrores de Colmenar Viejo, a les afores de Madrid, un xalet unifamiliar on vivien una parella jove, 45 sí, anys de sí. aproximats, amb 8 fills. I un carrera que més aviat... Sí, sí, un metge. La dona s'encarregava de, bueno, per dir-ho d'alguna manera, sí, sembla però, que era mestressa de casa. Ell, doctor, avui hem sabut de l'Hospital Gregorio Marañón i era sí. una mena de coordinador d'urgències. En fi... a través de, sembla ser, la filla gran que una mestra, una cap d'estudis, diu, vaig notar que em demanava ajuda amb la mirada i ho va denunciar. Finalment, una persona es va atrevir a donar un pas endavant i bueno, ara la llei el que ha fet és separar, evidentment, aquests 8 fills d'aquesta parella. Sembla que la mare també era presumptament maltractada per la parella. Quan va entrar la policia van veure la casa molt bruta, molt desendreçada, tot tirat per terra. A veure, a lo millor si entra qualsevol a casa nostra, a lo millor sense avisar també trobarien una casa pues, o no. Que no tot està endreçadíssim, perquè quan venen visites tots... I més amb 8 fills. Clar, no... clar. Però es veu que allò ja era una cosa bastant cridanera, no? I, curiosament, diuen que el que els va sobtar és que el despatx de l'home, que feia també visites telemàtiques, estava molt net, estava molt endreçat, no deixava entrar les criatures d'allà. Les criatures faltaven molt a escola. Els partes aquests de manca d'assistència els signava el propi pare, com a metge, que dius, mira, que bé que li venia. I es veu que quan els hi pagava i els deixava marca, no anaven a l'escola fins que aquelles marques desapareixien. Estaven al pati passant fred moltes vegades, els 8, allà. Una vegada fins i tot van intentar calar foc al bru del pati per escapar. En fi, una autèntica casa dels horrors.
la pregunta, el debat és... Ara estan sortint, començant a sortir moltes veus de... Pues jo una vegada vaig veure, pues jo una vegada vaig sentir, pues a mi em va semblar... I dic, i on queda la responsabilitat tenim, com a ciutadans? Tenim que arribar a això. És on una queda? On és queda? Una, una parella de grans... Acosta't més, més amb al una micro, parella sí. Grans, sí. Que veig que es brallen, no m'hi ficaré ni diré res... perquè és una cosa pues entre ells. No, bueno, no, depèn no, la baralla com sigui. Ojo, això de... És una cosa entre ells. És que s'ha dit molt això i crec que és un error, eh? Em refereixo a una baralla de... No sé, una pista que no pot arribar més. No ho sé, bueno. Bueno, és que mai se sap si pot arribar més o no. Si és amb una criatura, sí. Pues sí. Jo crec com... De seguida. Sí, jo com ella, com Lola, jo penso que, almenys jo, És que jo sóc molt de ficar-me perquè, cuidado, O si al carrer continuo mirant, a veure què passa. Sí, sí, què passa. Perquè sí que és veritat que a vegades m'ha passat que he parat a la parella, no passa res, no és una discussió entre nosaltres. Bueno, m'és igual, però jo quedo més tranquil·la, vale? O el veí, sí, menys mal que ho vaig fer. Perquè li estaven donant una païssa a un dels fills. És que, clar, jo de jo sempre... No m'hi fico, és entre una parella. Bueno, que és molt típic de la manera de pensar... No ens critiquis, és que veus... no sé, és la manera de barallar-se o així. Penses en qui té la culpa, un o l'altre. És que hi ha parelles i parelles. Vull dir, hi ha baralles i baralles. I baralles. A veure, una cosa és una discussió que pots tenir en qualsevol lloc, al carrer, al cotxe, en un lloc públic. Jo una vegada anava darrere d'un cotxe i vaig veure com un home pegava una dona dins d'un cotxe. I vaig estar amb el claxon fins que va parar. Vaig haver d'arrencar amb el senyor. Fa molts anys d'això, Però cada vegades, jo crec que com a mínim alguna cosa hem de fer per intentar parar aquelles... Perquè quan una parella, en aquest cas, es baralla en un lloc públic, què no faran a l'interior de quatre parets? En aquest cas en concret del que hem començat a parlar al principi del programa, crec que és difícil de detectar, perquè normalment tu associes aquests casos... a zones més humils, més perifèriques, on normalment... No és així, I no és així. En aquest cas, per exemple, estem parlant d'un home amb un nivell d'estudi, d'una carrera, i visquent en una zona, d'una... No sé... Sí, una zona de xalets unifamiliars. Una bona zona. Sí. I dius... Com és possible, mai m'ho hagués imaginat, com és possible. Però això no té res a veure amb la, amb la condició econòmica. S'ha vist en molts casos, No té res a veure amb que tingui més o menys diners. Hi ha persones maltractades en totes les capes de la societat. El tema en aquest cas ens ha sorprès perquè jo crec que aquest senyor devia tenir una bipolaritat extraordinària per no mostrar la seva agressivitat que tenia la seva família, la seva autèntica personalitat, la que mostrava amb la seva família, mostrar-la fora del carrer. I això tots els que maltracten ja tenen dues cares. Ja tenen dues ara, en aquest cas... Això acostuma a passar molt, Que dius, ai, doncs fixa't a la feina, o era el típic veí que t'ajuda, que t'obre la porta... Era molt simpàtic i molt amable amb tothom, i la dona ningú se la creu. No, però en aquest cas en concret és molt estrany perquè són cases adossades una al costat de l'altra. És això, els veïns... Raó, a més, per sentir coses. Però és que ho sentien, Sí, però ningú deia res, cadascú va a la seva. Ara diuen que veien els nanos que no anaven al parc, que no sortien... O que estaven al garatge tancats. Que estaven tancats i que la dona anava molt desendreçada, amb xandall i molt... O sigui que no era una família... Que no relacionava amb ningú, perquè això també sempre els hi sobtava, que sempre la veien sola o amb els crios, però que fins i tot no la veien mai amb el marit, no? Que el marit és com si... Hi havia una casa dels horrors als Estats Units, no recordo ara quin estat, no? Que també van tenir, en aquest cas era encara molt més bèstia, perquè eren com 12 fills tancats durant 20 anys. Bueno, una barbaritat. Sembla que el marit fa una vida a part, que té una vida social, un treball, tal... però que quan arriba a casa és el logro de los horrores, no? Però en aquest cas és que les cases són adossades. Sí, sí, pare tan pare. Amb els teus veïns, encara que no tinguis relació, et coneixes. Home. Si portes vivien uns anys allà. Sí, 13 anys jo que estava allà, imagina't que estrany que ningú... Amb 14... amb 8 nanos. 8 fills, 14 anys, que dius... Doncs potser sents més que ploren... Veus que no surten. Sí. Els sentien inclús a la nit, diu que els sentien i els tancaven al garatge. Sí, perquè però que els nanos no anaven al parc, no anaven enlloc. Però penseu una coseta, jo me n'alegro molt,
d'aquesta part que hi ha, que hi ha moltes persones, que em poso jo també a dins, que demanem ajuda amb la mirada, no? I que sàpiguen que hi hagi persones que sàpiguen llegir amb els teus ulls. Home, és una mica d'empatia, eh? T'estic demanant ajut, no puc parlar, però necessito que m'ajudis. L'espantada que estaria per no poder parlar ni a l'escola. Per no atrevir-se a parlar. Fixeu-vos que quan va entrar la policia, que l'exdefensor del menor, que sempre el criden en aquests casos i que el veiem contínuament, i altres psicòlegs que han opinat, deien que quan va entrar la policia els van preguntar als nens i no gosaven parlar, no gosaven preguntar. Per què? Perquè, ostres, tenen el pare i la mare allà davant i estaven... acollonits, o sigui, aquesta és l'expressió. Clar, imagina't. I em pensava, quan vagi la policia, nosaltres què? Clar. Exacte. Si no fa res la policia i en aquell moment et deixen allà un altre cop amb el teu maltractador, presumpte maltractador... Hi havia quatre habitacions, que una era la de la parella, l'altra el despatx, que estava impecable. Sí, sí, sí. Amb un altre un sol lavabo, podíem anar només a un lavabo, doncs, als 8. Els nens dormien tots 8 a la mateixa habitació. Amb literes. Sí, i a l'altra habitació era com un síndrome de Diògenes, que estava tot tirat per terra. O sigui que és una cosa que dius, posarem des. Bueno, a dintre de la casa és normal que ningú se n'adonés, però a fora els veïns havien de comentar que aquella família no era normal. I ningú va dir res. O és que ens hem tornat tots massa individualistes. Sí, sí, no ens volem ficar en lius. I passem... Sí, perquè, ojo, fixa't, quan es deia la pandèmia ens farà millors. Uns dies. Tothom érem amics, a les 8 del vespre tothom sortia. Home, quan aplaudíem els sanitaris i ara la gent... I ara veus amb aquell veí que sorties al carrer i deia, bueno, i aplaudies, ja deies adiós i el veus pel carrer i et saluda. A lo millor és que pensaven els veïns que pel fet de ser metge tot anava bé, que era un acostum. Saps el que vull dir-te? Que a vegades penses, sí, no s'han queixat, són veïns que estan acostats. Jo vaig conèixer fa molts anys un cas d'un advocat, bueno, els dos eren advocats, maltractant a un fill, i t'asseguro que no té res a veure ni amb les possibilitats econòmiques ni amb els barris rics o pobres. És una cosa que es dona, ja dic, a totes les capes. No, però ho dic pels veïns, societat, no? Pel fet de no dir res. Veïns que, per exemple, el del cantó esquerre o el del dret, dir... Bueno, però aquestes cases es veuen als patis, des de l'altra casa a les finestres. I es veia un pati molt desendreçat, molt brut. Pensa una cosa, això ara, perquè ho sabem, s'ha descobert aquest cas, i un cop descobert és molt fàcil analitzar, treure conclusions i buscar un per què. Sí, potser. El tema, per exemple, jo em poso com a veí, i amb el ritme de vida que portem tots, tu sempre vas a la feina, al súper, bueno, les teves coses, obligacions diàries, i vas estressat i vas a tope. Vas dient hola i adéu i ja està. I potser sí que veus... pues, no sé, un nen que surt amb l'ull morat o ell que surt a fer... Ostres. No sé, però saps que passes de llarg perquè tens tantes coses importants per tu que aquella no li dones importància. I quan surt el tema, és quan gent de l'entorn diu, pues jo sí havia vist, pues jo havia notat... És que ara està sortint molta gent dient, pues sí això, pues sí l'altre, mai anaven excursions. Una senyora dient, fixa't, que a mi això sí que m'ha cridat molt l'atenció, és que vaig recordar en detalls, una senyora que al seu fill o filla li posava més esmorzar del normal perquè deia que una de les criatures, que tots anaven al mateix col·le, ojo, com els professors, professores, tutors, vigilant de pati, qui fos, no es fixava. Doncs aquesta senyora li deia al seu fill o filla, és que fulanito li dono esmorzar perquè no li posaven esmorzar. Llavors aquesta dona posava esmorzar doble perquè pogués menjar l'altre nen. O sigui, si jo me n'adono que hi ha una criatura que li demana de menjar perquè es veu que estaven bastant esquifits, desnutrits, diuen les notícies, aquests crios, home, això es veu. El col·legi t'ho ha de veure, això. Una cosa, aquí tenim els Mossos d'Esquadra un cop al mes, per parlar de mil històries, campanyes, etc. Sempre ens recorden una cosa. No s'ha de tenir por de denunciar, perquè tu pots fer denúncies anònimes. Ningú sabrà que has estat tu amb noms i cognoms. Doncs vinc a parlar d'una situació de la que sóc testimoni. Crec que aquí està passant alguna cosa. Llavors van i ho investiguen. Però si no va ningú, ells no poden posar un policia a cada porta. Jo crec que amb els pobles petits, ja no premiar, amb els pobles petits, això es veu més.
Sí, però estaven en un poble. Sí, no, bueno, una urbanització, no era un poble. Bueno, sí, sí, bueno, però ja era d'una categoria, millor, ja era... Però millor encara, perquè són urbanitzacions on viu la tira de gent. Jo la conec. Paret en paret, Colmenar Viejo, és bastant gran. Però si però és molt diferent. Que normalment aquests problemes, si te pares a pensar, normalment venen de famílies desestructurades, amb maltractaments, amb poc poder adquisitiu, i són famílies que normalment serveis socials ja estan al tanto del que passa amb aquestes famílies, estan habitats professors, normalment hi ha ajudes per als nens perquè mengin, i hi ha un seguiment. Inclús la mateixa policia municipal hi ha un seguiment. Tenen problemes, diguéssim, econòmics, no? Són gent absolutament normal, però que van justets de diners, acudeixen a serveis socials i rebran unes ajudes. Doncs imagina't que aquesta gent, que més o menys la tens controlada a través de serveis socials, ajuntaments, policia municipal, a vegades se'ns escapen algunes i surten aquestes violències de gènere, per desgràcia, massa comuns, i d'altres històries. Doncs imagina't com controles una família que està bé, que, Els serveis socials no tenen coneixement d'ella perquè viuen bé i no tenen aquestes necessitats. Viuen en una pues, casa bé, no? Clar, quan te ve per aquest costat l'impacte és quan te quedes i dius, hòstia, aquest sí que m'ha enganxat. Jo pensava, primer, el tema del col·le a mi em grinyola bastant, bastant. Hi han hagut bastants crítiques. Perquè si els 8 anaven al mateix col·legi... Un o l'altre... A lo millor no els veies molt nets, molt endreçats, perquè es veu que la casa tenia roba per terra, per tot arreu, era un batiburrillo de roba. I que faltaven molt. Clar, que a lo millor no anaven gaire nets, no anaven molt ben pentinats o molt ben rentats, perquè el petit tenia 4 anys i de 4 a 14, vull dir que són edats molt delicades. Ostres, ningú, cap dels professors de la gent del col·le va veure que aquestes 8 criatures... Algú passava. Hi havia algun comú que no anava bé. Clar, que no anava bé. Clar, que mai anaven a excursions, tot i que el pare era metge, que se suposa que, bueno, un sou mínimament... Saps? Dius, no els hi grinyolava res, per favor. T'explico jo una experiència meva, que vaig quedar completament parat. No hi havia ni maltractament, ni violència, ni res de res. Però vaig quedar parat perquè vaig anar a una zona de Girona, que és la Creu de Palau, que és del més de Girona, unes cases espectaculars. Les nenes anaven a l'escola a les Alzines, una escola brutal. El tio me va venir a rebre... Bueno, super entrajat, un cotxàs... Jo vaig entrar a la casa a fer unes reparacions, confiat que, bueno, fas una reparació. Quan vaig entrar en aquella casa i vaig veure la quantitat de brutícia que hi havia per tots costats, però és que m'arribava a l'alçada de la finestra que jo havia de reparar. Bueno, un Diògenes superbèstia, no? Diògenes, però com pot ser que de portes cap enfora jo t'estigui veient amb un cotxe d'alta gamma, super ben vestit, les nenes amb el seu uniforme planxat, i entri a casa teu i jo tingui ganes, ganes de vomitar. No vaig fer la reparació. Ostres, no, i li vaig com dir, seria, dic, no? Almenys la meva zona on t'haig de venir jo, sisplau... Ho heu de netejar. Que jo entri amb la seguretat que no agafo res. Ostres, tu. Déu-n'hi-do, I era un matrimoni, una família... Perquè veig el que es pot enganyar. Sí. El que es pot arribar a enganyar amb l'aparença, no? Ja et dic, t'estic parlant d'una família que només l'escolarització de les nenes en aquella escola poder els hi costa 2.000 euros cada mes. I un nivell de vida altíssim. I que es podien pagar algú, es poden pagar si algú volien netejar o no la sabien, o no els donava la gana. Per això, a vegades, vius molt a prop i el veí no detecta alguna cosa, com vols que ho detecti un de fora? Però fixa't una cosa, que et van trucar a tu perquè fessis una reparació. Sí. Que potser ni són conscients de que tenen un estil de vida que no és normal. Totalment. No. Totalment. Tens raó. Perquè si no, dirien, ostres, és que si aquí entra un estrany i veu això, potser és que ells pensen que aquest estil de vida és el normal. Si no t'haguessin cridat perquè entressis allà a fer una reparació. No, és que possiblement per ells aquest sistema de vida ho trobaven normal o estan acostumats a això. I... És com aquests nens, estan en aquesta dinàmica i no se n'adonen que això no és normal. Bueno, potser per això no van demanar ajut. La nena, a mi, ja més gran de 14 anys, una aquesta adolescent... Aquesta sí que s'adonava de que... Ei, algo passa aquí, eh? Jo no soc igual que les demés i algo passa aquí. Sí, però ja tenia una edat. Però ja els petits... Els petits que tenen 4, 6, 8, 10, 11 o 12. Ostres, ara, tots aquells que els cuidava la gran, eh? I com deuria patir, eh?
per dir-ho ella, el que deuria patir. Home, per dir-ho. Bueno, és que li va demanar ajuda amb la mirada, era com... És el que dic, rescata'm. És el que dic, que menys mal, tenim que estar agraïts, perquè almenys aquests 8 nens estan salvats. Bueno, ara, ara a veure, ells estan en llibertat. Aquest, home, això ho va dir una psicòloga, deia que aquests nens s'han quedat marcats per tota la vida, sobretot els més grans, marcats per tota la vida, perquè la infantesa, que és l'època en què tu has de ser més feliç, has de desenvolupar-te, tenir la seguretat de que els teus pares són el més i que t'estimen moltíssim i que et cuiden, et trobes amb pares com aquests, la mare que es veu que també està acusada de manca d'ajuda als nens, és dona maltractada, diuen, però al mateix temps tampoc ha fet res per ajudar-los. I no l'ha pogut denunciar amb ella, tampoc? Home, és que suposo que és el terror. A veure, si hi ha un pare com aquest que els pagava, es veu amb el cinturó, també. Sí, mare meva. Vull dir que sí, clar, allò realment és la casa del terror, no? Sí. Perquè si tu estàs morta de por... Digue-li a qualsevol dona maltractada. O sigui, moltes no denuncien. I si denuncien, després treuen la denúncia perquè tenen por, perquè diuen, per tornar a casa amb aquest un altre cop. Un dels problemes molt greus que hi ha amb aquest tipus de casos és que, per exemple, la mainada, si a tu t'agafa això amb 13 o 14 anys, que ja has viscut una vida, diguem, normal, i te venen aquestes agressions i així... Sí que t'assalten les alarmes. El tema està que quan tu això ho has agafat des de que tens coneixement, des que ets molt petit, fins 14 o 15 anys, igual que duri, penses que això és normal. És que tu associes això a una normalitat i tu t'acabes estimant a la persona que t'està maltractant. No fins sempre, que, fins que surt algú, no sempre, fins que surt algú i es destapa el problema i et diuen la vida és això. I és llavors quan t'emportes el xoc de dir, hòstia, què m'ha passat durant aquests anys? Has obert un meló molt interessant perquè crec que era aquest el defensor, exdefensor del menor, que deia, jo he vist a pares denunciats que els han separat dels fills i quan els fills els han vist, a lo millor amb una trobada d'aquestes tutelades i tal, han corregut a abraçar-se al pare que els matava pallisses. Han corregut a abraçar-se perquè no deixen de ser els seus pares. No han viscut una altra cosa. Clar. És que... Ara, jo també penso que aquesta dona, tenir 8 fills, també és una forma de maltractament, de dir, tu aquí a parir... I... També s'ha parlat, no gaire, però va sortir com una... Ho van deixar caure. I per què tants? Si pertanyia a alguna mena de secta religiosa, perquè avui dia, home, per molt que siguis metge, els metges depèn, no? Però no tots guanyen un sou que diguis, hi ha de tot. De lo que parlàvem, sí. Més modestos i hi haurà, que potser tenen consulta privada, etcètera, etcètera. Però, a veure, si només hi ha un sou en una casa amb 8 fills... 8 fills, doncs, sí, tampoc es partirà... Persones, sí. Clar, estan malnutrits. Tota la situació és molt estranya, tota la situació. Sí. Aquest tio, el que deia el Jordi, deu tenir un problema psicològic greu. Home, està clar que sí, és clar. Presumptament un torturador. Sí. És una persona que ofereix una imatge de cara de portes enfora, la seva professió. Jo ara em pregunto també, a l'hospital on treballava aquest home, de moment expedientat per robatori, perquè resulta que van trobar dins de la casa, des d'uniformes sanitaris... Sí, molt material. Xeringues, gasses... Bueno, anava robant coses. Ah, bueno, dues preguntes, Lola. Aquest home encara continua... Això no és metge? Estava en actiu fins que ho van agafar. Estava en actiu fins al dia... I dos, a la càrcel... Bueno, no anirà, no? A la càrcel, suposo? A la presó. No ho sé. Home, a veure, ara s'ha d'instruir tota aquesta causa. Després es farà un judici. Tot això no és pim-pam, després diran que estava malalt i no passa res. Però es veu que no l'han despatxat de l'hospital, Encara, fins que no... Bueno, li han obert un expedient per arribar a l'expropiació indebida. Però està treballant. De cara a l'hospital... Tu imagina't els companys de feina. Ell és apropiar-se de material. Clar, si no arriba una quantitat de... Es veu que hi havia bastant, Hi havia bastant material. Sí, fins que no hi hagi una sentència no poden... Que això, malauradament, en aquest país es veu que és bastant habitual. Sí. Han sortit estudis que la gent que treballa en una oficina s'emporta llapisos, gomes, bolígrafos, paper... Després ens queixem dels polítics que roben. Està a casa seva. És un país de xoriços. País de xoriços. Sí, la gent s'emporta el paper higiènic dels bars. Sí, senyora. Van detenir no fa gaires
fa uns mesos ja, a una mare i una filla, que es veu que dinaven, no recordo la zona, si la recordes tampoc, perquè no té la culpa ningú, una mare i una filla que cada dia anaven a la població on vivien a dinar de menú, i quan sortien del lavabo no hi havia paper. No hi havia rotllos de paper higiènic. Quan la pandèmia... I clar, no compraven paper higiènic. No, pandèmia. No, no, quan la pandèmia, que hi havia, faltava paper higiènic i això, als bars els donava, quan anaven al lavabo, anaven i el tenien que tornar. Hi havia bars. Sí. Això, mira, són robatoris, per dir-ho d'una manera, una mica incontrolables. Sí, bueno. Però en un hospital... Que tu no sapigueu que s'arriba a robar en aquest país. Després de cada intervenció es fa un inventari de tot el que hi havia en aquella operació abans i després de l'operació, no, però... que hi ha una sèrie d'inventaris i que no... Jordi, bueno, això... Però... És una broma, l'excusa d'aquella... Ai, la gassa s'haurà quedat dins del pacient. Sí, això de vegades passa, no? No, però els hotels, la gent s'emporta les tovalloles... No, però ara ja te les cobren, eh? Ara ja te les cobren. Ara sí, però hi ha hagut... Com que et demanen una targeta de crèdit quan entres... Però hi ha maneres, eh? La teva targeta. Sí, sí, però... Si manca alguna cosa, doncs... Però que... Que tenim aquest tarannà en aquest país. Però la qüestió que amb ell se'n sortirà. Ja veuràs com no li faran res. No, és el que t'anava a dir. Penso que no. Està malalt, que no passa res. He fet una miqueta de broma del tema, però clar... És una cosa molt sèria. Sí, no, és super sèria. No, però a presó no anirà, perquè és el que estava pensant. Sí, sí que hi anirà, i tant. No, et comento. Pel tema de l'hospital... No, no estic tan segura, malauradament. Per lo dels nens potser sí. Per lo dels nens sí, però per la seva feina podria continuar. Que hi ha hagut un maltractament a la dona, als fills, possiblement aquest home. Però no n'hi ha denúncies. No n'hi ha res que... No, però la fiscalia actua sense denúncia quan hi ha un delicte. Actua d'ofici. Quan veuen aquestes coses, és igual. Ha entrat la policia, ha vist, i ara estan prenent declaració a tots els crios. Mare meva. A la seva manera, perquè clar, els més petits, pobres, primer que estaran morts de por, però els més grandets sí que podran dir tranquil·lament... I també tindran por. Sí, de mica en mica, i després els psicòlegs, que són capaços de, amb els dibuixos que fan els nens, amb qualsevol conversa tu vas tirant. La pena que aquests nens són 8 i els separaran segur. Sí. No hi ha família d'acollida que carregui amb 8 nens. Doncs aquests nens acabaran en institucions, separats... És una marcada, pena. Sí, és una pena. Si acaben amb famílies d'acollida, encara que siguin de dos en dos o de tres en tres, que hi ha gent meravellosa. Ahir parlava precisament amb una dona que bueno, és família d'acollida, no? Són una gent tan bona, tan generosa. Sí. Escolta, potser pues una es queda amb dos, l'altra es queda amb tres. Estan... Si són el mateix... Però en aquesta situació suposo que els nens... Més similars. Els nens hauran fet pinya perquè, clar, sempre junts i... Sí, però... I estaran molt units. Però a veure, això és una altra forma... Un infern, que ara estaran nets, cuidats, alimentats. Sí, però en una institució. Carinyo. Bueno, però escolta... Però si estaven en un pati passant fred, els castigaven en un pati. Però no, es tenen que acostumar, eh? Ara penseu que es tenen que acostumar. Estaven acostumats a una cosa que era molt dolenta, però estaven acostumats. I ara dius, ara estan nets, ara dinen bé... Sí, però això no. Això costarà molt. Ara sí, és una ràbia de dir... Per tota la vida. Aquest punt que estem parlant ara, precisament, és una de les causes perquè un veí ja no denuncia aquests fets. Perquè pots tenir un veí que passa totalment o un veí que vulgui denunciar però que se li posi al cap el que estem parlant ara. Què passarà amb aquestes criatures? Hòstia, me'ls separaran cap aquí. Sí, bueno, però... I possiblement això sigui un punt... Bueno, ho hem de deixar aquí. Els més separats. Podem continuar la setmana vinent, però és molt millor apartar-los sempre d'un maltractament. Sí, sempre. Sí, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-vos i fins demà a les 10 del matí. Adéu, amics. Molt bé.